fascitis plantar és una inflamació de la zona d'inserció de la fàscia a nivell del calcani. És una patologia per sobrecàrrega i moltes vegades ve donada per una sobrecàrrega, per una retracció de bessons, de l'aquil·les, que fan la seva continuació cap a la fàscia. És una patologia que pot ser bastant invalidant en quant a la pràctica del futbol, però fins i tot durant la vida diària pot tenir dolor, pot tenir molèsties i pot limitar les activitats normals. El seu tractament principalment és un tractament conservador. No està indicat la cirurgia en un primer moment, sinó que el tractament consisteix en guanyar molta flexibilitat de la musculatura, fer molts estiraments a nivell de tot el sistema bessó, aquil·les, fàscia plantar i fer-ho això de manera ordenada, de manera pautada i seguir una rutina durant el dia, durant tota la setmana. La constància pot portar a que aquesta fàscia millori la seva laxitud i amb això pot millorar gran part d'aquestes lesions. En cas que aquestes lesions només amb el tractament conservador no acabin de millorar, es poden intentar fer infiltracions i no és freqüent d'acabar fent una cirurgia, tant d'allargament de la musculatura com de resecció de la fàscia. Amb la qual cosa, en resum, és un problema que pot donar limitació en quant a la pràctica esportiva, pot ser una lesió que vagi tornant a repetir-se amb el temps i el que hem de fer és seguir una bona pauta d'estiraments i de millora de l'elasticitat muscular per intentar millorar aquesta patologia, sense haver d'arribar a un tractament més agressiu.